Senyors, estic vivint una gran tragèdia. Veureu, jo em pensava que la meva dona m'enganyava. No us alarmeu, m'enganyava en el bon sentit de la paraula, M'explicaré. Mireu, jo sóc casat a seques. Dic això perquè n'hi ha molts que diuen no, jo sóc casat i penedit. No, jo sóc casat sol. Bueno, sol tampoc, no ho explico bé, perquè a casa som 9. Som 9, no nous. Nous no, perquè n'hi ha de vells. Mireu, a casa som 5 fills, deixeu-me'ls comptar perquè a vegades em descompto, n'hi ha tants, 5 fills, la meva dona, jo, la sogra i una tia molt vella, molt. Aquestes ties encara no sabem ben bé de qui és tia, però el que sabem segur és que té molta gana, molt, no para de menjar, mare de Déu. A vegades es menjaria les estovalles si no la vigiléssim. Com menja, molt menja. Tant li fem provar els bolets abans de menjar-se'ls, a veure si són... En fi, què hi voleu fer-hi? La dona va tirant. Bé, el que anàvem, quan em referia a la que la meva dona m'enganyava, vull dir, a l'anar a la plaça. Cada dia em demanava més diners, cada dia em deia que les coses pujaven més, jo no m'ho creia. No podia ser que cada dia, si hagués dit cada 2 o 3 mesos, o cada any bé, però cada dia no podia ser. Ho havia de comprovar. El primer que vaig voler fer, se'm va acudir, és, aprofitant que un amic meu m'havia recomanat, que m'havia dit, home, ja saps que jo menjo més barat a la fonda, vaig dir, i si els portessis a la fonda? Vaig anar a una fonda, que ell em va recomanar, una fonda que m'han dit, escolta, tu, per 12,50 menjaràs com un animal. Vaig anar allà i, en efecte, ja em va semblar que tots en una mena de bitxos raros, aquella gent que menjaven, a les parets hi havia una cosa escrita que deia, si quieres estar com un toro, no comas nunca toro, come lo que come el toro. I, esclar, ja vaig veure que només els donaven palla i fals. Total, que ho vaig deixar córrer. Bé, no hi havia més remei que anar a comprovar-ho a la plaça. Havia d'anar jo personalment a la plaça. I aprofitant un dia que la meva dona va haver d'anar a veure una altra tia, d'aquestes que no viuen a casa encara, de tant en tant sí que ve, però se'n va, doncs jo vaig dir, cap a la plaça. Mare de Déu, la plaça! I quin soroll, i quins crits. Jo no sé si cridaven al veure'm, perquè, esclar, entrar un home allà amb un cistellet no feia gaire bon efecte. Alguns feien una miqueta de rialleta, uns altres es posaven serios, tot eren cares. Un em va dir, escolti, és que es creuen que és un inspector. Aleshores jo em vaig posar a riure i quan em van veure riure tant ja ho van veure ben clar que no era cap inspector. Bé, jo vaig dir, ja on és la carn? Ja preguntava per la carn. Em van dir, és allà al fons. Vaig haver de travessar un tros de zona verda, no vull dir això de l'Ajuntament, no, un tros d'allò que tot era a base de verdura. Tothom ensenyava la seva, fins que vaig arribar a la carn. Em plantifico davant d'aquelles parades, de seguida un molt atenta, la carnissera, deixi'l, que els homes tenen feina, la dona, doncs nosaltres també, que pagaran, no, home, deixi'l despatxar. Em va, mira quin tall rodó. Jo vaig dir, mira, és igual rodó que quadrat. Escolti, jo el que vull és carn, som 9. Vinga, escolti, llonzes, vaig sentir. Jo que em tombo, que em pensava que es referien a unes dones que tenia al darrere, que només feien que molestar-me, però no, era una dona que cridava llonzes, és una mena de carn que en diuen llonzes. Jo, esclar, amb això de la carn estic una miqueta peix, jo no hi entenc. No em vaig entendre ben bé, no ho vaig veure clar fins que una dona va dir, escolti, vostè oi que vol bistecs? Dic això ho he sentit anomenar, bistecs, jo vull bistecs, vinga, què és això? I em treu una cuixa d'elefant, allò era una cuixa d'elefant. No havia vist mai una cuixarra d'aquella classe. Diu, miri, 180 pessetes. Dic, ja me la pot embolicar. Diu, bueno, però escolti, no diu que són 9, ja me la pot embolicar. Però escolti, és que això li fa 7 quilos. Dic, què diu ara? Però què dius 180? 180 pessetes al quilo. Vaig quedar clavat. No podia ser. 180... Escolti, doncs què es creu que és això? Encara em va dir de tot. Em vaig quedar, dic, perdoni, amagui la cuixa, però jo no me la puc emportar. Bé, desesperat, em tiro al mar. Bé, no s'alarmin, vull dir que me'n vaig al peix. Sí, el peix. Allò va ser sortir del foc per caure, les brases. Allà tot era més alt, el crit i els preus. Quina manera de cridar. Després que els que havien de cridar eren els compradors, al veure allò, encara són elles les que cridaven, com si tinguessin raó. Sardines, el rap, el lluç, la mare del lluç. No és cap taco, no. És una mena de peix, això. Les llagostes, allà tothom se les mirava, elles però anaven dient, mirin com es belluguen. Les llagostes sí que es bellugaven, però els compradors ni respiraven. Però quins preus! Vaig veure una panera de pops i dic, i això, són pops? Tots són pops? Sí, tots són pops, però tots són pops. Esclar, cridava tant la gent que jo només feia que dir, tots són pops, i ella que deia, tots són pops! Al cap d'una estona només feien que dir, tots són pops! Semblàvem els coros d'en Clavé.
Mare de Déu, i quins preus! Però si allò ho veu l'Onassis, us ho asseguro que encara que hi hagués anat amb ella li diu, vinga, va, tu calles i cap al barco. Allò no es podia aguantar. Quan vaig veure allò, me'n vaig entornar cap a la zona verda, dic, ompliu-m'ho de lo que sigui, d'herbes, raves, i els hi donaré raves fregits a casa. Total, que anant cap a casa, vaig pensar que les dones avui són uns màrtirs, fan miracles. El que passa és que no els hi podem dir, si no em farien un gra massa. El que hem de fer és rondinar, però pagar.